Són imatges de la reunió sopar de la secció local de Convergència i Unió aquest dimecres al vespre, on Miquel Bosch anunciava que deixa la regidoria a l'Ajuntament de l'Escala. Segons explicava, ja feia temps que el tema estava pactat i que aproximadament a mitja legislatura, Roser Gou, la següent a la llista, el substituiria. Miquel Bosch comentava també que no tenia la intenció de repetir a les properes eleccions municipals i que no cal fer cap més lectura del canvi. De Convergència i Unió teníem més o menys preparat que a mitja legislatura faríem un canvi de regidors, dels regidors que en principi no tenim idea de sèrie en la propera legislatura, doncs iríem sortint a mida que anéssim tancant temes. La meva feina aquests dos anys ha sigut més o menys fer de pont entre la sortida de Josep Maria Guinart com a candidat fins a arribar a l'elecció de Mari Dubé, que nova candidata per les properes eleccions. Un cop fet aquesta feina, doncs ens sembla que nosaltres hem d'anar prioritzant que els que estaran en la propera legislatura anar-los a coneixent, que ells vagin coneixent l'Ajuntament, i d'aquesta forma doncs, anem fent un traspàs de poders ordenat i amb tota la garantia que cal. A partir d'ara, Miquel Bosch es posa a disposició del partit, amb ganes de seguir treballant des d'una altra perspectiva. De moment estic com a president de Convergència i Unió. Evidentment posaré els càrrecs a disposició dels partits i que ells decideixin el que creguin convenient. A partir d'aquests moments, doncs, la nostra feina a nivell nacional és fer tot el possible perquè Convergència i Unió, a part de guanyar, pugui governar a la Generalitat a la propera legislatura, i evidentment doncs, treballar perquè la Mari Dubé pugui ser la propera alcaldessa a l'any 2011. Roser Gou agafa el relleu a Miquel Bosch, al càrrec de regidor, quan arribin els papers de Madrid. En el ple de dilluns vinent encara hi serà Bosch. El proper, si la documentació arriba, ja hi serà la seva companya de partit. Gou arriba amb ganes d'aprendre i fer feina. Bé, tots sabem doncs, que Miquel Bosch tot plegat ja estava pactat, ell volia estar dos anys a posar una mica d'ordre, doncs diguéssim, entre la sortida d'en Josep Maria, l'entrada de la Mari, i llavors doncs això ja estava pactat, doncs ara he entrat jo, acabo d'aterrar, vull dir, és el meu primer contacte, vull dir, no he estat a l'Ajuntament, tinc la sort doncs de tenir dos grans companys, tinc la sort de la gran feina que ha fet en Miquel Bosch, i que ho ha deixat, i els companys doncs, que m'ajudaran, i molta il·lusió per seguir fent la feina doncs, que s'ha fet fins ara, intentar treballar doncs, per al poble de l'Escala i per als escalencs, i intentar doncs, fer-ho el millor que sàpiga. D'un altre tema del que es porta parlant fa temps és de si Josep Maria Guinart deixarà el seu lloc. La rumorologia que corre va en el sentit que Guinart tornaria a primer pla. Miquel Bosch no es mullava deixant les portes obertes en tots els sentits. De moment jo diria que no. Això evidentment és una cosa que cada mes pot anar canviant, però de moment en principi el canvi que hi ha previst és el meu, que ocuparà el meu lloc la Roser Gou, que és la propera que ve a la llista, i de moment no hi ha previst cap més canvi. Evidentment aquestes coses poden anar evolucionant amb els mesos i també dependrà molt de com vagin les eleccions, com he dit, al Parlament de Catalunya. Per tant, és un tema que pot estar obert o pot estar tancat, depèn de com evolucionin els temps.